una calor bastant moderada. El cap de setmana, que ja cap al cap de setmana, veiem que dissabte encara tindrem inestabilitat, que ens produiran tempestes de tarda. Dissabte veiem que bàsicament tindreu fred i neu i algun punt de la Catalunya central, més sol a ponent. Diumenge les tempestes de tarda aparcades al Pirineu i al Prepirineu, creiem que allà no sortiran d'aquest canvi. Una mica més de calor